mes aquí al Ayuntamiento, a la Casa de Tots, y en este caso tenemos a Borràs, que bueno, pues como presidente y portaveu de la Asociación Vinaroses Comerç, hoy presentaremos a la ciudadanía y a toda la comarca lo que es una de las campañas más potentes que se hacen al nuestro pueblo. Es una campaña, como ya sabeu, desde hace años que se presenta, Vinaròs Fashion Night 2016, y bueno, muy contentos de que bueno, esta vegada, per primera vegada, sigue una asociación de comerciantes la que organice esta diada, una diada que creo yo que bueno, pues cal remarcar que feta en molt d'esforç, feta en moltes hores de dedicació, però que al final és una diada comercial, una diada de participació i una diada en la qual pues crec jo que en l'aplicació dels comerciants i en l'aplicació de la gent que es visita a Vinaròs, crec que serà una diada, una nit pues magnífica, no? En este cas, pues la regidoria de comerç hem estat colze a colze en l'associació per a, bueno, pues participar també d'este event que, com ja he dit abans, gràcies a l'associació Vinaroses Comerç pues s'ha pogut tirar endavant. Nosaltres hem aportat un montant de diners en el qual pues fa que bueno, pues este acte pues mineritze lo que és l'impacte que té en els comerciants, perquè bueno, si no es pues organitzar un acte d'esta envergadura i en les coses que se fan, pues crec jo que sortiria molt més diners a tots els que participen, no? Per tant, bueno, pues la nostra ajuda econòmica i de suport de tota la regidoria crec que bueno, pues també està ahí i estarà sempre, que una associació que organitza aquests events pues bueno, estarem al seu costat per a, bueno, pues en definitiva, per a que el comerç i l'activitat comercial i de dinamització dels nostres carrers pues estigui a peu del canó com està fins ara. Ara us passaré a Borràs, que us farà 5 cèntims de totes les activitats que es faran en aquest dia, en el dia 10 de juny, a partir de les 8 de la tarda, 8 i mitja de la tarda fins a la 1, i ell us farà 5 cèntims de tot com ha estat l'organització d'aquest acte i de, bueno, pues les sorpreses que tindrem en aquest dia de festa, en aquest dia de, bueno, de recolzament a tota aquesta gent que participa en el comerç del nostre poble. Bueno, molt bé, moltes gràcies, bon dia. Bé, en primer lloc, aclarir, perquè bueno, doncs hi ha hagut algun malentès, Vinaroses Comerç l'únic que ha fet en aquesta ocasió ha sigut agafar l'organització de l'event. Per supost, segons les noves directrius o les directrius de l'Ajuntament, evidentment és un event que està obert a tots els comerços i a tots les cafeteries, a tots els comerços en general del poble. De fet, en aquest moment, encara hi va haver alguna inscripció d'última hora, són 110 comerços els que participen i els que col·laboren en aquest event. 110 comerços, dels quals hi ha algo així com 30 cafeteries o 29, ara no recordo, vale? Cafeteries, restaurants, etc. Bé, la idea segueix en la mateixa, és a dir, crear una nit en la que els comerços obriguen fins a la 1 de la matinada, crear una mica d'ambient al poble perquè la gent acudisca, però diguem que aquest any li han pegat mitja volteta. Què significa li han pegat mitja volteta? Significa que des del nostre criteri una nit que organitzen els comerciants hauria de ser una nit on la gent acudigués al comerç. És a dir, si organitzem una festassa al carrer donant moltíssimes activitats al carrer, acabem fent que la gent doncs vingui a sopar i a veure què passa al carrer, no? Llavors diguem que hem tractat de ficar-me-la dins del comerç. Què hem fet? Pues, per exemple, a nivell de música, que encara no sé, encara, bueno, encara queda per lligar el tema, un tema concret, però bueno, pues, per exemple, la música serà unitària, només n'hi haurà una, que s'emitirà, si tècnicament és possible, que encara estem en ello, a través dels altaveus que sabeu que hi ha a tot el centre comercial. Per tant, només hi haurà una sola música en lloc de 3, 4, 5 DJs a les cantonades.
En el ámbito de atraure a la gente al interior de los comercios, lo que han fet es que la organización proporcionará a cada uno de los comercios, no está claro, pero entre 3 y 4 botellas de cava, para que los comercios, dins de sus comercios, ofrezcan a los clientes este cava. Independientemente de que se siguen manteniendo les 10 barres a on se oferirá un cóctel en concreto este any, relacionat en els tickets de compra que se faiguen als comerços, vale? Este mateix ticket servirà també per a participar en el sorteig de dos sopars a Rafael Cristalero i al Bergantín en concret, que són els dos restaurants que també tindran un àmbit dins de la faixa. Més coses, este any anem a veure com surt i ho farem millorar en altres edicions si és que es dona el cas, que és que els fotocalls s'instal·laran, tres fotocalls per part de l'organització, a part de que tampoc no està acabat de concretar, però vamos, està molt adelantat, segurament hi haurà un fotocall instal·lat per la COP, per la Comissió Organitzadora del Carnaval. Y en estos fotocalls lo que se pretende es premiar, o sea, ¿cómo diría? Incentivar a que la gente se haga fotos, porque tampoco lo que no se trata es de que haga un fotocall y que la gente pase y tal, ¿no? Entonces, en vista de eso, lo que han fet es que han creado dos fotocalls, han creado tres fotocalls, se podrá hacer fotos aún sigue, no necesariamente al fotocall, pero han creado un concurso. Un concurs que es dirà, i perdoneu-me l'anglicisme, kissing room, és a dir, sempre als events, a les passarel·les, als events de moda, sempre hi ha un lloc que es diu el kissing room, que és on la gent acudeix després per interrelacionar-se. Entonces, se tratarà de que es faci una foto qualsevol persona per premiar el millor besito, bueno, no sé, dic besito que qui sap és el que sona millor. I per una altra part se premiarà també la foto que millor reflexe l'esperit de la Fashion Night. És a dir, una foto en una persona, pues, no sé, per dir alguna cosa, es faig una foto en set poses diferents, no sé. ¿Vale? Entonces, això s'enviaran, ja comunicarem exactament quin és el mitjà, probablement la pàgina de l'associació, s'enviaran aquestes fotos i la junta de l'associació decidirà quina és la foto guanyadora i se la premiarà en 100 euros. Va? És a dir, una miqueta el que han fet este any, no sé si em deixo algo, suposo que sí, segurament, el que han tratat de fer és reubicar la fashion una mica en el seu concepte primigeni, que és el fet de la promoció dels comerços del poble. És una nit en la que si diguéssim que no se ven, seria mentira, se ven i se ven bé, però tampoc el seu concepte no és este, no és el de la pura venda, és el fet de, com ho diria, de promoció, de que la gent que habitualment pues, potser no entra a un comerç perquè li pareix el que sigui, pues, esta nit tingui les portes obertes, pugui entrar, pugui veure què és el que ofereix este comerç i una mica això, promocionar i fer que la gent acudisca. Evidentment, hem comptat amb la col·laboració de l'Ajuntament, sempre en voldríem més, tot sigui dit de passa, però bueno, no mos queixarem, va, de moment no mos queixarem. Hem comptat amb la col·laboració de l'Ajuntament, hem comptat amb la col·laboració de la COC en este cas. La nostra intenció també és, en un moment determinat, aquest any ha sigut tot molt precipitat i no hi ha hagut possibilitat, és que altres entitats del poble, ja siguin del tipus que sigui, doncs puguen aportar el seu gra d'arena per fer que aquesta festa cada dia creixi. ¿Vale? I bueno, em sembla que no res més, no ho sé, segur que em deixo alguna cosa, però bueno. Sí. Molt bé, doncs això, si teniu alguna pregunta o alguna qüestió, aquí estem per això. Bueno, pues això, pues per a tancar, gràcies Borràs per l'esforç que fa la vostra associació i tota la Junta en engegar el que són o en seguir aquestes iniciatives. Com ja veureu, el poble estarà pues, bueno, pues en els diferents
diferentes cosas, pues, música... Sí, Sanji. Bueno, también me he dicho que ya no es unas sabates y unos bolsos grandes que ya se van a adquirir para una fashion night anterior, que también se colocarán al deixa. Ah, una cosa. Seguramente, encara tampoco no está claro, pero bueno, seguramente la apertura de la festa o de l'horari la farà una charanga que recorrerà tots els carrers del centre, tots els carrers on hi ha comerços participants, una mica per donar un sentit de festa i de apertura de l'event. Els bolsos, la charanga, sí, reforçarà els fotocalls, la música, les barres de cava, les barres de còctel en este cas. Bueno, todos los comercios participantes y las cafeterías estarán identificadas en un globus que ya a tres años también ya se ha hecho, que indicarán que aquel comercio o aquella cafetería son participantes porque han colaborado en la organización. Al fil de eso, pues también digo que a lo mejor, nos agradaría que más cafeterías, sobre todo, que al final se beneficien y molt de l'event col·laboressin. Bueno, ho dicho ahí només como un apunt porque bueno, pues aniria bé, pero bueno, es lo que hay. Sorpreses a les bones, no? Les sorpreses a les sorpreses, pues no ho sé, suposo que sí, alguna sorpresa tindrem. Sí. Bueno, pues això, des de la regidoria del comerç, pues s'ha reforçat en lo que és la campanya de promoció també d'este dia, en ràdio, televisió, en unes lones també que se faran específiques per a la Fashion Night, que es col·locaran durant esta setmana ja en alguns carrers del nostre poble, perquè bueno, pues començar ja a incentivar que bueno, pues este dia està a prop i que la gent sàpiga que pot apropar-se al nostre poble el dia 10 de juny a partir de les 8 de la tarda, 8 i mitja de la tarda, se podrà apropar, en la qual s'identificarà tot este recorregut que hi ha, que no tan sols és els carrers de sempre, sinó que és ampli aquest recorregut en el qual pues, hauran aquestes sabates i aquests bolsos identificatius en les zones on començarà aquesta zona en la qual s'oferirà tot això que ha dit Borràs. I bueno, pues esperem que sigui un dia agradable, un dia de compartir moments dins dels comerços, que coneixen l'oferta comercial que tenim al nostre poble i que bueno, pues esperem que com altres anys sigui una diada pues això, per disfrutar i per a passar-ho bé. Ja canviant de tema, si d'això també comunicar-vos des de la regidoria de comerç que este divendres es farà una festa gran. Ja és bueno, habitual que el primer divendres de cada mes en el mercat municipal de Vinaròs es faci el mercat de tapes, un mercat de tapes que bueno, pues al principi va costar engegar, però gràcies a la col·laboració dels venedors veiem que divendres pues va augmentant el que és aquesta oferta, i pensem que també és una altra més de bueno, pues les accions per a dinamitzar el nostre mercat. En aquest cas, este divendres, dia 3, a partir de les 7 i mitja de la tarda fins les 10 o 10 i mitja de la nit, podreu degustar el que són aquestes tapes que s'oferiran en diferents llocs del nostre mercat, i en el qual té una miqueta més de rellevància este divendres perquè bueno, pues per part dels venedors s'ha cregut oportú també oferir el que és cava, ja que és el cinquè aniversari del mercat de Vinaròs en la nova restauració que va haver. I bueno, pues és un altre atractiu més que bueno, des d'aquí de la regidoria de comerç i turisme pues animem a la gent a que participi, a que s'apropi al mercat, perquè bueno, com ja sabeu, el mercat ha sigut un motor i n'hi ha molta gent que mos creem que encara pot ser aquest motor tan comercial com turístic, i bueno, pues animar-vos a que pugueu participar d'aquesta diada de mercat de tapes que ofereixen els venedors. I en un altre sentit, pues també animar de que bueno, este divendres dia 3 també comença el que és les jornades del Dia Mundial de la Tapa, que s'organitza conjuntament en la resta de municipis que participen en aquesta campanya, una campanya que ve tutelada per Saborea Espanya i Tour Espanya, que en aquest cas és el Ministeri de Turisme a l'exterior,
y como ya sabeu, esta campaña se fea al 29 de septiembre, pero bueno, los organizadores Tour España y Saborea España van a creer oportú passar al 16 de juny, en la qual, pues bueno, dins de totes les accions que es faran en el estat espanyol i fora de l'estat espanyol, perquè és una campanya mundial, una campanya internacional, pues desde, bueno, desde los municipis que participem, que ne són moltíssims, que ens acollim a esta campanya del Dia Mundial de la Tapa, com totes les embajades d'Europa i de fora d'Europa, se farà lo que és este acte per a promocionar lo que és eixe, bueno, pues, eixe format típic de nostre, que és el de la tapa, en el qual el nostre poble nou de bars participen, en este cas, en la qual al preu de 3 euros podreu degustar lo que és la tapa i una beguda. I bueno, tots estos comerços, el llibret el teniu en lo que és en l'oficina de turisme, on se pot recollir este llibret, i dels 9, una vegada que hagueu provat 5, podreu votar el que és a la millor tapa d'aixòs nou bars que participen en guai. No? Bueno, és una iniciativa més que crec que també és interessant i que dinamitza el que és, pues, això, no? La part comercial i la part de restauració del nostre poble, i que fa que la gent, pues, en aquestes bones hores que ens fa sortir al carrer i disfrute també en companyia dels amics i de familiars, pues, això, no? Moments entranyables com pot ser menjant una tapeta i bevent una cervesa. Però no res, això, animau-vos també a que participéssiu d'este event també, que bueno, crec jo que és interessant per al nostre poble.